Per què no m'has dit que el papa s'ha mort quan he arribat? Com t'oblides de la mort del teu pare? Com t'oblides d'això? La fes, que potser va fer alguna cosa? No. Doncs com que no ho sé? Si m'ho paro a pensar, suposo que sí. Com que suposo que sí? Que si ho penso que és el meu pare i tal, i que sí, que me l'estimava, que sí que me l'estimava, que sí, que sí, que sí, que sí, que sí.